Rafael Molina ha presentat aquest dijous el llibre Tenacitat i Endavant, la seva novetat per aquest Sant Jordi. Es tracta d'un recull de més de 100 articles sobre actualitat política catalana. Són els articles que l'escriptor Balaguer ha anat llegint cada dissabte a la plaça Mercadal amb el col·lectiu Llibertat, que s'han difós a l'espai Salut i República de Ràdio Balaguer i publicat també a la Maranya Digital i a VilaWeb, entre d'altres. Molina explica que és un recull d'anècdotes polítiques dels últims 2 anys que no deixen de ser una repetició dels mateixos fets. Aquest llibre és un recull dels articles que hem anat publicant durant aquests 2 últims anys. Són 100 articles. Els que siguin lectors habituals de la Maranya o que escolten habitualment el Salut i República, doncs ja els coneixeran o els sonaran almenys alguns dels articles que hi ha aquí. Més o menys se recullen o hem recollit allí totes les anècdotes que diríem polítiques que estan produint. És cert, i algú ho ha dit, que és una mica una repetició, perquè en efecte la política que hem seguit aquests 2 anys és una repetició contínua dels esforços de Catalunya per aconseguir una sèrie de coses i els esforços d'Espanya per impedir-ho. I els estem repetint miserablement. La presentació del llibre s'ha fet a la Biblioteca Margarida de Montferrat i ha anat a càrrec del mateix autor i de l'historiador Josep Mateu. En acabar, Molina ha assignat exemplars del llibre entre els assistents. Tenacitat i Endavant es podrà adquirir a la seu del Consell Local per la República a Balaguer, ubicada al carrer d'Avall, a la llibreria L'Argonauta i també a la plataforma Amazon.